tot l'esforç que han fet avui, per l'expectació que havíem creat, perquè jo crec que ha sigut un dia molt maco, tot i que no hem pogut guanyar i no hem pogut oferir una classificació o guanyar la promoció a l'afició, però estem molt contents del partit que hem fet, estem molt contents de la imatge que hem donat, ha sigut molt digne. Avui jo crec que ha sigut la sort que no ens ha acompanyat i que al gol no hem estat encertats, però el Rubí segur que se'n va amb la sensació d'haver patit molt, d'haver-ho passat molt malament i d'haver arribat un Tàrrega fins al final lluitant i intentant treure la promoció endavant i el partit endavant, intentar obligar-la a fer la pròrroga. Molt content pel partit en línies generals. Què els has dit als jugadors a l'acabar el partit? Bueno, teníem una sensació molt rara, molt estranya, perquè sabíem que havíem pujat, però a la vegada havíem perdut l'eliminatòria i el jugador estava una mica indecís i no sabia com sentir-se i jo el que intentava és fer-li veure al jugador que havíem d'estar tranquils, que havíem d'estar molt contents pel que havíem fet, per com havíem jugat, com ha costat. Vull creure que a mesura que passin les hores, els dies, entendrem que el que hem fet està molt bé, que ho hem aconseguit, que l'eliminatòria jo crec que hem sigut millors que el Rubí si miréssim els dos partits i que a vegades es té sort, a vegades no es té sort, però el treball està aquí darrere, la imatge i la manera de jugar està aquí darrere i que ens hem de sentir orgullosos.